Una nova línia de molta alta tensió vol creuar les Terres de l'Ebre, el Priorat, el Camp de Tarragona i el Penedès, fins a arribar al Baix Llobregat. Aquest projecte es troba ara mateix en informació pública de la mà de Forestalia, un grup d'empreses dedicat a les energies renovables. Juntament amb aquesta nova MAT, Forestalia també ha presentat un paquet d'instal·lacions eòliques i fotovoltaiques a Terol, Saragossa, Barcelona i Tarragona. Diverses entitats ecologistes del territori com Xarxa Sud o GEPEC ja estan estudiant com oposar-se al projecte. Consideren que es tracta d'un prejudici mediambiental. Això és del tot contrari al model que proposem. És importar l'energia d'unes macrocentrals a l'Aragó per fent servir una infraestructura que trinxarà encara més el territori per portar-la a Barcelona. Per tant, Xarxa Sud s'hi oposa. Encara no us puc dir com ho farem, però d'entrada diem que no. Des del GEPEC ens oposem clarament a aquest model de transició energètica i el que proposem és un model energètic alternatiu, el qual es basaria principalment en apropar, diguéssim, tota aquesta producció energètica a les zones on més energia es consumeix. Estem estudiant aquest macroprojecte i doncs, prepararem al·legacions per quan sigui el moment. El projecte es va publicar al BOE el 28 de juliol. El consultor mediambiental Joan Pons crida als ajuntaments i a les entitats a valorar el projecte i a respondre si consideren que no és profitós pel territori. Ara tenen 30 dies per presentar al·legacions. És una autorització de múltiples parcs eòlics i parcs solars fotovoltaics juntament amb aquesta línia de molt alta tensió i, per tant, el competent en autoritzar això és l'Estat. I ha estat doncs, a través del BOE, d'una publicació del 28 de juliol, doncs, que els diferents municipis, les diferents entitats i les persones possiblement afectades per aquest projecte doncs, se n'han donat compte, no? de que hi havia això. Dir també que la mateixa Generalitat i sobretot els municipis i tenen molt a dir, i els seus informes. Alguns dels municipis afectats al Priorat i al Baix Camp són Falset, el Masroig, Duesaigües, el Milà, el Forja, el Moster, la Selva del Camp, l'Albiol, Riu de Canyes i l'Aleixar.